vesprada i benvinguts a tots i gràcies per vindre a la primera taula redona que organitza Ecos de Festa amb la col·laboració de l'Ajuntament de Cocentaina i de la Federació de Bandes de la Comunitat Valenciana. Volíem comentar-vos un poquet com naix Ecos de Festa per a que conegueu un poquet el projecte cultural i bé, naix a finals de gener en la idea de pujar vídeos sobre moros i cristians de bandes que toquen en les diferents poblacions. I res, poquet a poquet vam créixer en seguidors, no pensàvem que anava a ser tan ràpid i després vam començar a fer entrevistes escrites. Després, parlant un poquet amb Francisco Valor, ja ens va donar l'oportunitat de fer una entrevista gravada i ja poquet a poquet vam començar el projecte en YouTube i en Spotify i fins avui, que és la primera taula redona que farem. Bueno, anem a veure un xicotet vídeo que donarà començ a la taula redona. Un d'ells és Paco Esteve, que a més en esta sala, justament on estem, que abans era un xicotet auditori, va ser la primera persona que em va possibilitar dirigir la banda Muro, i és que Paco Esteve no li agradava dirigir. I uns mesos abans de la seva mort, en el concert de Santa Cecília que vam celebrar aquí, estrenàvem un pas doble que havia dedicat a un capità d'Ibi, i em va dir: escolta, xicón, m'han dit que estàs estudiant direcció, que no li dirigiràs un passo doble al tio Paco? Perquè a mi això no m'agrada i em posa molt nerviós. I vaig dirigir José Gras, que és un pas doble, com dic, de Paco Esteve. Després vaig estudiar molt la seva música, la seva obra, les seues partitures, i em va passar un poc també com a Mando. Tot i que són estils totalment diferents, me'n vaig adonar també de l'ofici d'un home com Paco Esteve, que venia de tot el món de les orquestes de cabaret, de la postguerra espanyola, un home que va treballar moltíssim i que va començar a escriure música festera a l'edat de 55-56 anys. És a dir, la producció de Paco Esteve de música festera són els últims, jo crec que 15 o 16 anys de la seva vida, però clar, és un home amb una experiència increïble, no? I analitzar les seues partitures per a mi ha sigut fonamental. Crec que coincidim prou en que s'hem influït generacionalment, evidentment, d'aixòs orígens de la música alcoiana, de la saga de La Porta i tots aquests compositors. Moltes vegades és injust dir noms perquè són tants que quan te'n deixes a un és injust, no? Després vam veure molt de la influència de gent com el Mestre Ferrero, com Ando Blanquer, i després cada vegada gent més jove, no? Hi havia els compositors com Joan Enric Canet, com Josep Vicent Igea, Rafa Mullor, ja seguim després José Rafael, Ramon i un llarg etcètera, que a banda de que hem escoltat molt la seva música i evidentment tot allò que t'agrada acaba eixint d'alguna manera en el teu paper, alguns d'ells han sigut més que influència i molts d'ells avui són amics meus. Anem a començar ja amb la taula redona. Vaig a començar presentant un a un dels membres i aniran sentant-se. El primer és José Miguel Fallos Jordán, que és catedràtic de composició del Conservatori Superior de Música, Joaquín Rodrigo de València, on a més és cap del Departament de Composició, Direcció, Sonologia i Cant. Ha impartit docència anteriorment al Conservatori Superior de Música d'Alacant i també al Conservatori Superior de Música de Castilla-La Mancha com a professor de composició i cap del Departament de Composició. En el camp de la direcció realitza els seus estudis amb el mestre José Rafael Pascual Vilaplana, a més d'assistir a cursos de direcció amb el mestre Jancobé. Actualment és director de la banda Unió Artista Ontinyent de l'Ateneu Musical de Cocentaina. Seguim amb Iñaki. Naix a Cocentaina i estudia clarinet a l'Ateneu Musical de Cocentaina. És titulat superior en clarinet, composició i direcció d'orquestra, en l'ESMUC i el Conservatori Superior de Música de Múrcia.
és expert universitari en anàlisi i interpretació musical per la Universitat d'Oviedo, postgraduat en clarinet pel Conservatori Superior de Música d'Aragó i màster en formació del professorat per la Universitat de València. Sí que està. Inicia els seus estudis musicals en l'Escola de la Unió Musical de Muro, clarinet de mà Salvador Martínez, entrant a la banda de 1980. José Miguel ha format part de diferents juntes directives com a secretari, president o responsable de l'Escola de Música i Banda Jove de la Unió Musical de Muro. En 2010 entra a formar part de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana com a president comarcal en la comarca d'Alcoià Comtat fins a l'actualitat. Desenvolupa diverses activitats en la comarca com a responsable i organització de les trobades d'escoles de música, Festival Música i Família, encontres i concerts de la Jove Banda Federal, Orquestra Federal i Banda Sinfònica de Dones, així com diversos tallers per a les societats musicals de la comarca. Actualment està immers en la creació d'una banda sinfònica de serveis d'emergència per fer un concert homenatge en octubre i en la modificació estatutària per a la creació de bandes de gent major. A continuació, presentem a Moisés Sellers. Nascut a Cocentaina, passa a formar part com a membre de ple dret i com a músic en 1974 a l'Escola Educants de la Unió Musical Contestana. Del 2001 al 2017, llevat un parell d'anys en què va haver d'abandonar el càrrec, va ser assessor musical, el responsable de l'àrea musical d'autors contestants. Tasca, aquesta última, que ocupa en l'actualitat. Va iniciar la col·lecció de música festera d'autors contestants amb el CD El Moro Guerrero, editat en 2003, i va crear en 2010, amb motiu del 150 aniversari del Moro Guerrero, primer passo doble escrit per a les festes de moros i cristians de Cocentaina i amb caràcter bianual els encontres d'autors contestants on fins a la data s'han celebrat 3 edicions. Seguim amb Nelly Foguer. Entra a la banda del clarinet, instrument que va estudiar de la mà de José Francisco Molina, i solfeig de la mà del mestre José Pérez Vilaplana, a l'any 1987, amb una trajectòria d'uns 10 anys en la Unió Musical. Per motius personals, deixa de formar part de la banda i es centra en la família. El 2012 torna a formar part de la Unió i 4 anys després, el 2016, tindrà el plaer de ser triada presidenta, càrrec que ostentaria 8 anys. Actualment continua en la banda formant part de la seva junta amb el càrrec de portar l'arxiu amb el seu company Felipe Galera i amb la inclusió dels seus 2 fills a la banda. I ara Francisco Baló, que inicia els seus estudis musicals en la Unió Musical de Cocentaina de la mà dels mestres de José Pérez Vilaplana i Enrique Torro Insa. Rep formació en direcció de banda a l'Escola Comarcal de la Vall d'Albaida amb el mestre Rafael José Vilaplana, a l'Acadèmia Neu de València amb el mestre Ferran i en diferents reconeguts mestres internacionals com Jacobé o Henry Adams. Ha guanyat 2 premis Euterpe de la Federació Valenciana de Societats Musicals. És director del grup de Dolçaines Malpasset de Cocentaina, del grup Dolçaines de Cebolla d'Alcoi, subdirector de la Unió Musical Contestana de Cocentaina i director de la música primitiva a Paula d'Alcoi i de la banda primitiva de l'Associació d'Amics de la Música de Creoso en Sarrià. Ha sigut director del grup de Dolçaines La Chafia de Muro, la banda societat musical de Penàpila i la banda instructiva musical d'Alfarrasí. Molt bé, i ja per a iniciar aquesta taula redona, i com fem sempre amb el nostre podcast, sempre llancem la mateixa pregunta per a conèixer els nostres entrevistats. La pregunta és que ens digueu una marxa mora, una marxa cristiana i un pas doble que més us agradi. I si voleu comencem amb Iñaki. Esta no estaba preparada. Marcha mora cristiana y pas doble. Marcha mora, tarde de abril, marcha cristiana Marfil y pas doble, pues Camino quizás. Hoy coincidimos en la marcha mora, tarde de abril sin ninguna duda. Marcha cristiana, yo catarsis y paso doble sin ninguna duda también Noise Band. Jo, per a mi, la marxa mora de Peña Cadell
la marxa cristiana Aleluia i Pasodoble de Peña Clara. Bueno, a mi m'agraden totes, no? Però jo crec que m'agrada. Jo la que més m'agrada és el Magui, la marxa cristiana, pues, no sé, mira, pues, perquè després que ho preguntareu, i crec que tenim que anar un poc més per lo senzill que per tan complicat. El millor Víctor de Molina, veus? I de Pasodoble Guanyos, el 29. Bueno, jo de Pasodoble no era el mateix, però és el que n'hi ha. De marxa mare jo diria voluntat de fer. I la marxa cristiana és que n'hi ha tantes i tantes, però jo crec que alguna del nostre company, pues, convida de la mateixa. Perquè gràcies. Pues jo el Pasodoble coincidim, Bohemios del 29. La marxa mora tinc dubtes, perquè ara en la meva condició de director de la Primitiva pues tinc l'entrada dels moros, la tinc molt dins, que mai, mira que l'havia escoltat a vegades, però no m'havia parat mai a escoltar-la ben escoltar, no? I ara, com la dirigís tots els anys, pues sí que la tinc molt present. I marxa cristiana, vaig a dir una que a mi em va encantar quan la vaig escoltar i quan la vaig tocar, i era molt jove, i és Te Deum, de Pedro Joaquín Francés, que jo quan van fer un homenatge, quan va faltar Pedro Joaquín, em va dir el seu fill que quina volia dirigir, i jo vaig dirigir Te Deum, i per a mi Te Deum de Pedro Joaquín Francés és la meva marxa cristiana per excel·lència, per a mi. Moltes gràcies per aquestes primeres aportacions. Ara comencem ja una part del debat sobre aquestes qüestions de música festera i hem preparat, sobretot per aprendre moltíssim de música. Com hem vist en el vídeo, a les nostres entrevistes també ens agrada molt preguntar per referents de música festera. Francisco, ja en la teva entrevista ja ens ho vas comentar, però ens agradaria que afegissis alguna coseta si vols. I encetem aquesta pregunta preguntant-vos a tots per els vostres referents dins de la música festera. Sí, ara. Bueno, jo, per la meva trajectòria, els meus inicis en la música, el meu principal referent va ser Pere Vilaplana, no? Perquè jo m'he criat tocant la seva música en la Unió de Cocentaina i també la música de Gustavo Pascual. Però ja en l'entrevista que em vau fer, llavors vas comentar el moment en què jo vaig escoltar el CD de Marfil de l'Ateneu i jo estava en la meva caseta una nit d'estiu en el Discman, que això és d'ara, no saben el que és, però els joves d'ara no saben el que és, i jo vaig escoltar aquesta música i el primer que vaig pensar és això es pot fer en la música festera? O sigui, això va ser per a mi un antes i un després, va explotar el cap de, ostres. I perfectament, pues he dit que diu el referent de marxa cristiana, però podria ser Catarsis, podria ser Marfil, qualquiera. Piccadilly, per exemple, qualquiera d'aixes obres podria ser per a mi un referent grandíssim. I també després, quan vas conèixer i vas tocant en la banda i vas dirigint i descobreixes al mestre Mando Blanquer, descobreixes a Ramon García, que també ha sigut mestre meu també, i pense que va ser, per a mi ha sigut un valor molt gran conèixer la seva música i tindre-lo com a amic i com a mestre. I pense que ja, i n'he dit un muntó, és que em passa com Moisés, però a mi referents són tots, deixar-me en algun seria, perquè al final tot el món que vas tropezant en la vida va deixant-te marca i va ensenyant-te i vas evolucionant i tots són importants. A veure, per mi referents és com sempre des de casa, no? I jo soc músic amateur, estic rodeat de la silla ara mateix, aquest és un montó de molta gent en totes les carreres fetes i em sent un poc, és un poc difícil explicar-te quan estigues rodeat de tanta gent, en tanta variar. Per mi referències de casa, però disfrutar-los, disfrutes al final tocant-los tots. Entonces jo puc parlar és el referent a nivell de tocar una peça de qualsevol compositor que la disfrutes de fil a la seva. Entonces,
referent, com diria ell, és que són moltes ja. Molt bé. A veure, jo referents, si jo sempre començo per el Pol. A mi referents són Pere Vilaplana i Gustavo Pascual, que Gustavo va marcar una època i un estil en el seu dia. Si mires a la gent de fora, doncs també és la Porta del Coll, evidentment, Camilo Pérez Laporta, o inclús els seus fills, Camilo Pérez Mollor i Marisol Pérez Mollor, igual com Paco Esteve de Muro, José María Ferrero, Pastor d'Ontenient, Amando Blanquer. Ells han marcat, per a mi, són referents perquè han marcat una època i han marcat un estil. Ara n'hi ha moltíssims bons compositors, però crec que tots han begut de la seva sabidoria i han sabut marcar un camí diferent als demés. Que hi ha ara molts referències. Bueno, a Psicocentena no necessites que veureu que tenim. Pues, en general, t'ho pots imaginar. Gràcies. A mi el meu referent és Paco Esteve, perquè soc uno, però tinc el referent Alcaraz, tinc el José Rafael, a Pere Vilaplana, a Amando Blanquer, a Iñaki, a Egea, n'hi ha Ferrero, però si em queden alguno, em queden molt pobre, perquè és el que toques normalment i el que disfrutes normalment. Bueno, yo que vengo de una zona donde prácticamente la composición festera existe de manera muy residual, aunque algunas cosas hay. Y yo siempre tengo mis referentes en lo que es el cogollo de la fiesta, ¿no? La gran tradición de compositores alcoyanos, antes lo hemos comentado, ¿no? Pero para mí, referentes en cuanto a que hayan marcado una pauta que para mí sea un camino a seguir, obviamente Amando Blanquer, además de un gran innovador, también fue un gran, creo que, consolidador de todo lo que ha sido la música festera. También el Mestre Ferrero, porque era capaz de convertir lo difícil en sencillo, y que lo sencillo parezca sencillo cuando hay una grandísima complejidad dentro de su música. También, obviamente, Egea por ser, para mí, el grandísimo innovador de la música festera. Creo que nadie ha llegado a las cotas de innovación que ha llegado el maestro Egea, con Catarsis, con Picadilly Circus, con Marfil, con Gaispan, con Fernandín, con El Camino, si podemos hacer una lista interminable. También me parece un referente importante a tener en cuenta, por ejemplo, José Rafael Pascual Vilaplana, porque creo que es uno de los grandes orquestadores de nuestro tiempo en la música festera. Las orquestaciones en la música de maestro Vilaplana me parecen de una artesanía del sonido que es muy complejo llegar a ese nivel de riqueza tímbrica. Y como no, también, pues, por ejemplo, compositores como Rafa Mollor, ¿no? Que creo que también han marcado una pauta, un camino a seguir en un momento donde la música festera creo que necesitaba de ese impulso creativo. Bueno, doncs tots heu dit grans referents de la música festera, evidentment, grans compositors i, com no, són referents meus, no? Però si tinguera que triar alguns compositors que en la manera personal m'han tocat a mi, pues, com Francisco, jo m'he criat tocant la música de Vicente Egea des que tenia 10 anys en la banda i és el que a mi ha descobrir-me el món de la música. Per tant, per mi és un referent. He tingut la sort de xicotet, quan està descobrint tot això, estrenar peces de Rafa Mollor, de grans compositors que feien coses innovadores. I això a mi m'ha marcat molt, però bueno, podria compartir de fet la qualitat dels compositors que heu dit, vamos, al 100%, o sigui que la meva manera personal seria aquests compositors que heu dit. Molt bé, passem ara a les preguntes típiques de taula redona, en les quals jo faig una pregunta a l'aire i les persones que vulguin participar, jo passe el micro. Des del punt de vista tant de la composició, de la direcció d'una banda i de la interpretació com a músics, en quin punt es troba actualment, ara mateix, la música festera? Qui vol respondre? Maestro Pérez, tú va. Bueno, yo tengo sentimientos encontrados. Por una parte, creo que es un momento muy interesante, donde existe una capacidad de creación muy alta, existen un montón de estrenos, compositores que constantemente están apareciendo nuevas composiciones. Creo que es un momento también muy bonito en cuanto al estímulo creativo, porque hay un montón de encargos, hay un montón de música que se está incentivando a través de
digo que tengo sentimientos encontrados porque empiezo a notar como los grandes maestros empezamos a dejarlos como un poco apartados, ¿no? Creo que cada vez se escucha menos la música de Blanquer, creo que cada vez se escucha menos la música, pues, estamos hablando de Peremonyo, de Laporta, de estos grandísimos creadores. Incluso si nos vamos todavía más atrás, lo podemos encontrar obras que ya tienen más de 100 años y que parece que estén durmiendo una especie de sueño de los justos, que creo que es muy injusto precisamente. Entonces veo que todo este nuevo estímulo creativo a veces se canaliza hacia lo inmediato, es decir, hacia que sea nuevo y que sea ya, y que me lo hagan para mí. Me parece eso fantástico, pero estamos empezando a arrinconar creo que los grandes creadores. Hemos nombrado aquí algunos de ellos, en que si ahora, por ejemplo, observamos muchos de los conciertos de música festera, o cualquier entrada, en Alcoy, en Cosentaina, en Ontinyent, en cualquier sitio importante, empiezan a ser casi testimoniales. Y eso a mí me preocupa, porque creo que estos grandes referentes no debemos perderlos nunca, no solo en la sala de conciertos, sino también en la calle, que es en principio donde han sido creados. Y creo que estamos en un momento todavía donde quizá podemos poner el foco y decir, todo eso está muy bien, esos nuevos creadores están muy bien, y yo apoyo muchísimo a los nuevos creadores, y de hecho por ahí hay algunos que creo que dará mucho que hablar en muy poquito tiempo, pero creo que eso no tiene que ser en detrimento de perder esos creadores que han sido los auténticos creadores de la música festera, valga la redundancia, y que poco a poco cada vez van teniendo muchísima menos presencia. Yo estoy de acuerdo en parte, porque yo pienso que al final el que tiene que decir la última palabra es el músico y el festero también, porque todos los autores que hemos nombrado tienen una cosa muy buena, que los que hacemos música hoy en día no tenemos, que era, como dicen en valenciano, un bancal herma, ¿vale? No existía nada, o existía muy poco. Lo que pasa es que también era gente que tenía una capacidad artística brutal, ¿vale? Y lo que ha hecho ha quedado, y sobre todo ha quedado en la memoria colectiva, pero por eso, porque no había nada más, es que no había nada más. Y hoy en día se crea muchísimo. Yo soy el primero que todos los años estreno muchas cosas. Y te aseguro que siempre escribo pensando en esto quedará, esto no quedará. Muchas cosas de las que yo hago, yo creía que no se tocarían y se tocan. Otras creía que se tocarían muchísimo más y no se tocan, porque al final el tiempo pone a cada cosa en su sitio, ¿no? A cada obra en su sitio. Y siempre pienso que la música festera es una música que tiene que tener, como decía el maestro Blanquer, tiene que ser digna, pero tiene que servir a la fiesta también, ¿vale? Este es el típico debate de este tipo de mesas redondas. Muchas de las obras que hemos nombrado en la calle cuesta de que funcionen, y lo sabemos. Y al final, en muchos conciertos, yo te digo por experiencia, porque yo en la Primitiva, por ejemplo, todos los años programo en el concierto de Ramos muchísima música centenaria, cincuentenaria, y intentamos siempre no perder eso, no perder la música de casa, en este caso de la Primitiva, y los autores antiguos y que tienen un nivelazo impresionante compositivo. Pero yo barro hacia mi casa y pienso que también a los autores noveles hay que ayudarles a que, porque al final si Amando Blanquer no hubiera tenido la Primitiva de Alcoy para que le tocara su música y no se lo hubiera tocado a nadie, se le conocería, bueno, no lo sabemos, pero los autores necesitan a las bandas, y que los músicos y que los festeros hagan servir su música, y luego ya veremos qué pasa, porque hay muchísima música que luego se queda en un cajón. Lo que es injusto que muy buena música se quede en un cajón, que a veces pasa también. Vale, ¿voleu respondre una coseta més per això?
Vale. Sí, claro. Sí, en eso podemos estar de acuerdo, ¿no? Pero comentábamos que comentabas Francisco, que esos compositores tenían, digamos, un terreno viejo todavía donde podían crear, pero que la obligación de los compositores actuales precisamente está en seguir creando. Es decir, no significa que el camino está agotado. Y de hecho lo hermoso es eso, empezar a encontrar nuevas vías, nuevos territorios. Creo que al final un poco lo complejo será encontrar ese equilibrio entre la funcionalidad y lo artístico. Que ahí sí podemos estar de acuerdo. Aún así yo soy de los que piensan que todo se puede, con trabajo y con ensayo, por supuesto. Es decir, salir a la calle a tocar lo que sea, sin un trabajo serio, riguroso y estricto, está condenado a que no funcione. Mientras que si se trabaja en las condiciones adecuadas, que eso creo que está bien, es un melón. Eso es importante, creo que sí. Entonces, creo que precisamente ese estímulo tiene que venir por ahí, ¿no? En poder abrir otras vías y poder tener esas voces personales, porque todos estos autores que hemos nombrado antes, creo que comentabas, habría trascendido a Armando Blanquer, yo estoy seguro que sí. Sí, porque su música es de una calidad estratosférica, ¿no? De lo mismo que Gea, por ejemplo, Rafa Mollón, pero sobre todo porque han trascendido, porque tiene un lenguaje que es personal. Si tú escuchas Blanquer, dices, eso es Blanquer. Escuchas Egea y dices, eso es Egea. Escuchas Mollón y dices, eso es Mollón. Claro, entonces, ese lenguaje personal tan característico, que creo que es lo que ha llevado que, de alguna manera, estos autores estén siempre presentes en el imaginario colectivo como los grandes referentes que antes estábamos nombrando. Entonces, me parece también necesario recalcar que creo que sí, que efectivamente había muchas cosas, ahora hay mucho hecho, por supuesto, pero es que la música es inagotable. Llevamos escuchando música, no solo música festera, sino música clásica, etcétera, desde hace siglos. Está ya todo inventado. Y cada año los compositores nos demuestran que efectivamente no está todo y que queda muchísimo, muchísimo por recorrer. Muchas gracias. Vale, passem a la segona pregunta. Ara m'agradaria que centrarem en el paper de les bandes. Quin paper juga una banda de música a les festes de moros i cristians? Anem a parlar un poc sobre el paper, però també quins nous reptes s'enfronten avui en dia. I volem donar algun exemple, per exemple, les causes meteorològiques, si han d'eixir, no han d'eixir, temes més polèmics. Si algú vol dir alguna coseta per començar. Bueno, yo pienso que el papel que representa la sociedad musical hoy en día en la fiesta es imprescindible, ¿vale? No n'hi ha, és fundamental i complementari, una cosa amb l'altra. Si no hi ha música, no hi ha festa, és així. En quant a tots els debats que n'hi ha meteorològicament, grups, sempre hem tingut la pilota a la teulada de la música. És a dir, les societats musicals, què fer si plou? Ningú es pregunta per què aquesta tasca de què fer se la plantegen les entitats organitzatives, Ajuntament, associacions, etc. Per què s'ha de plantejar els músics? Per què no se la plantegen ells? Avui en dia, això estava previst, fa 3 o 4 dies també que va ploure. Si tu, durant un any que duren la preparació de les festes, tu tens un plan B, és a dir, si plou torrencialment no s'ix, no es fa sol, es aplaça tal dia, fa el que siga. O en plan A, és una tronadeta, parem 10 minuts, 15 minuts i tornem a començar. Si tu això ho tens previst ja, i tu quan vas ho dius a tots els festers, a totes les filades, aquestes filades quan van a contratar les bandes de música, diuen, mira, tenim estos plans en cas de que hi ha adversitats meteorològiques. Si tu ja ho has programat entonces, no tens aquest enfrontament a l'hora d'eixir de l'entrar, no tindríem. Perquè tenim que tindre la pilota en la teula i no la tenim dins. Perquè tenim que excusar-se que ens tenim d'ara l'instrument. Que no ens donin compte que baixaran a entrar ploent, els animals que puguen baixar poden esbarar. N'hi ha públic, el públic se'n va, desapareix. No, és de lluís la festa. Per què tenim que tindre la pilota en la teula? Per què no la tenen les associacions que organitzen les festes de moros i cristians? I segona, en quant als grups musicals, som els propis músics. I és que tenim que saber el que estem fent. És a dir, jo tinc la meva banda, tinc la meva escola, costa els diners que m'ho tindre, tinc una referència, tinc una història. Si jo
em vaig a tocar a un altre lloc, en una banda que no es federà, per exemple, que són grupets que van a ànimo de lucro, que si poden fer 10 entrades no fan una, doncs estic fent mal a la nova banda. Perquè la nova banda necessita uns ingressos per a poder mantindre's durant tot l'any. Si la nova banda no té aquests ingressos, la nova banda desapareixerà. I con la meva, la final que serem els mercenaris tots a tocar. A part d'això, tu prepares unes festes, prepares un concert, fas uns ensaios, li dones una qualitat a aquestes composicions que estan fent, perquè jo me la prepare, busques piano, busques fos, els crescendos, els retandos, la interprete. Jo vaig a tocar a un lloc, en una banda contratada que no és qui és, i em dona el paper a pianista sostenidos, llisats, de moc ni existixen. És fort, és piano, però si no pagarem. No me volen sentir un ruïdo darrere i ja està. Això no és... Desvirtuem la feina del músic, la feina del compositor i l'obra en si. Entonces, tenim que ser conscients nosaltres que això tenim que anar eliminant nosaltres. Si nosaltres no ho eliminem, continuarà la cultura. Gràcies. Nada que añadir. Muy bien. José Miguel, ya hemos Genial, molt bé. Val, ara el que he comentat dels actes, un dels actes principals on les bandes cobren una especial rellevància és en l'entrada de bandes de diferents localitats. Què es podeu comentar sobre les emocions, el que es sent en aquest tipus d'actes, en les entrades de bandes? Quizás sí que puc contestar per allò perquè nosaltres, la música tot estan, hi ha molts anys que no fem una entrada de bandes i aquest any vam estar en el CAI i vaig tenir la sort de portar la bandera. Sí, és una emoció que no la trobes en una entrada perquè en l'entrada n'hi ha altres factors, no estan les esquadres, però ahí el que sí que pilla rellevància és el músic. I la veritat és que la preparació que tens, tiene que saber estar, encara que en les entrades, tots saben estar. Però ahí sí que pilles la rellevància a vosaltres, no? Entonces, és molt emotiu fer una entrada de bandes, en aquest cas ja dic en el cavall, i val la pena fer-la. Jo crec que gràcies a les entrades de bandes que es fan en moltes poblacions, moltíssimes bandes s'han preocupat de veres desfilar d'una manera mentre estàs interpretant i anar d'una manera vestit i anar d'una manera adequada en tots els jocs. Jo, igual que Nelly, jo torno a repetir-me des que soc director de la primitiva que fas l'entrada de bandes en Alcoi, que de veres que és molt emocionant, molt xulo. És molt xulo perquè la gent està molt entregada i en tenint també tingut oportunitat de fer-la molts anys. També és una entrada de bandes molt xula que es cuida moltíssim i que hauria de ser un referent per a totes les altres poblacions. Gràcies, voleu dir alguna cosa? Sí. L'acte de l'entrada de bandes el que fa és que la banda de música, el passador que tenia per a fer el desfile, se l'ha preparat i dona una interpretació i un gust per a que l'oient pugui saborejar i se passa doble o aquesta peça que està tocant, no? I jo penso que està fent molt seriós i molt ben fet en molts puestos. Sí, bueno, per acabar també a dalt, és un acte en el que la música ja no és funcional, no té que acompanyar una esquadra o un capità o un guarda, la gent que va a favor de la música, a favor de la banda, per tant té un protagonisme extra a part de la música festera, entonces penso que és un acte molt emotiu perquè el protagonisme és la música. Sí, yo reforcé esta idea también, casi que ese punto emotivo va vinculado directamente con el repertorio, ¿no? Porque hay ciertos repertorios que adquieren una dimensión distinta. Y cuando la banda de Muro toca la Peña Frente, eso es un momento único, ¿no? Cuando la Ateneo toca Piccadilly Circus o toca Guys Band o toca cualquier pieza de Gea, eso es un momento único, porque creo que llegar a eso
es algo ya que trasciende más allá de puramente musical, y casi hasta un componente casi espiritual, o cuando la Unión de Ontinyent toca Chimo o toca Cristo de la Agonía. Son momentos únicos y creo que hay una trascendencia ya mucho más allá de lo puramente musical o lo puramente festivo, ¿no? Creo que ahí hay un momento ya de especial relevancia ya a nivel de vinculación emotiva entre repertorio y banda. Vale, passem ara. Segons les nostres entrevistes, en Ecos de Festa, valorem molt i a més ens agraden que ens conteu anècdotes sobre música festera. Pot ser una anècdota que tingueu interpretant, composant, en alguna entrada, el que siga, sobre música festera. Voleu contar-nos alguna anècdota? El mestre Fallos va dirigir 300 músics fa 2 setmanes. Eso no es una anécdota, eso es un compromiso. Eso es un compromiso gordo, Bueno, esta podría ser una de ellas y sin embargo funcionó. Y funcionó. Sin No embargo, estaba yo con todas, pero funcionó. Yo tenía mis dudas, pero gracias también a la labor excelentísima que hizo el compositor Rubén Penades, lo tenemos por ahí, poderlo adaptar un poco tu música. Sí. Y sobre todo a la increíble labor de planificación que había antes, porque dice, bueno, ¿esto cómo lo habéis hecho? Pues con un equipo, no una persona, un equipo, equipazo en este caso, haciendo una planificación donde todo el mundo sabía dónde tenía que estar, cómo estaba estudiado, cómo tenía que ir cada persona, dónde tenía que formar, cómo se situaba cada instrumento, la plantilla, el repertorio, cómo sonar aquí, cómo sonar así, cuidado con las curvas, cuidado con esto otro, había un coro también, y además también la labor de estar 2 directores, porque yo estaba delante, pero Rubén Penades estaba en la mitad de la banda hacia atrás también, viéndonos constantemente y controlando para que todo pudiera funcionar. Cuando llevamos ya 4 o 5 pasadas dije, bueno, ya me puedo relajar un poco, no demasiado. La formación de la banda también tenías mental y... Claro, pero eso es todo planificación previa, pensando cómo va a sonar y de qué manera se podría organizar todo eso. Entonces, el mérito es total y absolutamente de todo ese equipo que trabajó muy intensamente para poder llegar a ese momento. Yo al final, yo ahí soy testimonial, yo estoy en ese momento y poquito más. Todo ese mérito de que eso funcionara, además de esos 300 músicos que estaban concentrados en la labor que teníamos que hacer, esa planificación y ese diseño previo de todo el equipo de la Unión de Ontinyent que hizo una labor espectacular. Bueno, jo, com a anècdota, una de les millors anècdotes que me'n recorde és quan vaig tornar a eixir a tocar la música després de la pandèmia. Ese dia, que va ser el final de juny, principi de juliol, en Muro vam planificar un desfile, tocar la Peñaflar, tot de la carretera hasta Manzano, esperts de punta. I alguna anècdota, pues, com quan van estrenar la Jessica, que fa 25 anys, perquè tot el que significava la persona, conforme va passar tot, conforme va tot, coneixies la història, pues són moments molt emotius. Hi ha molts dies de totes les interpretacions o per tota la vida del músic, però que se'n queden unes quantes que el marquen de veritat. Gràcies. ¿Me también una coseta? ¿Tienes una anécdota en serio? No, ahora es com si... La meva anècdota mateixa com a músic va ser deixar meu, no? I 25 anys després, quan ja havia fet els 25 anys com a músic, pues retornar a la banda. O sea, va ser curiositat, però sí, no? Ho podem crear com una anècdota. Molt bé. Perfecte. Vale. Ara, des del vostre punt de vista, més professional i com a amants de la música, què creieu que fa que una peça de música festera tinga èxit i que una altra, per exemple, quede relegada a l'oblit o que no s'interprete quasi? Si ho sapiera, no estaria així. Això és, a veure, és que és el que he dit antes. Ojalà ho sapiérem, o jo soc el tonto que no ho sé. Perquè jo, per exemple, Creu d'Aura, musicalment, Creu d'Aura, jo la vaig fer i tenia 20 anys i sabia el que sabia. Són 3 minuts de marxa cristiana i és algo senzillíssim, que ho agarra el mestre Fallos i comença a agarrar-me collejes per tots els costats, de veres. Però, ostres, qui anava a dir que aquesta marxa cristiana anava a tocar-se la barbaritat de vegades que s'ha tocat i que ha suposat per al món de les festes de la música festera el que ha suposat.
és que això qui ho sap? I altres marxes que dius, en esta me n'eixi de mare. Això vaig a arrasar. S'ha tocat en el concert de festes i punto. És que és molt complicat, no ho sé. Però bueno, la qualitat de l'obra i la sensibilitat doncs tindrà que veure. I pense que també el que es toque avui en dia, importantíssim, les redes socials fan molt, que estigui ben gravada i ben editada, això també fa molt, perquè s'han fet molt còmodes els festers i els músics, inclús els directors, que per a programar una obra, no, però pásame l'àudio. Com que pásame l'àudio? Que la partitura no té prou? No, pásame l'àudio, si no la sé, que a vos mos quadren en el concert, no? I si l'àudio no té una qualitat adequada, vol dir que no vas a donar-li una oportunitat a aquesta obra, no? És complicat. No sé si a vosaltres vos passa, però a mi em passa, a mi em passa molt. Bueno, jo crec que així rodejat de grans mestres poc puc dir, però jo des de l'experiència que tinc amb l'arxiu musical i amb el que veig, crec que els mestres també tindrien que preguntar-se que hi hauria que arribar també al cor del fester. Què vol el fester? Hi ha moltes obres que són impressionants, de grans músics, que són unes obres ja que per mi, com a fester, jo veig que anem per concerts, per certàmens, obres impressionants de músics com Vicent Idea, que són música que dius això és impressionant, però realment és això el que vol el fester? Ahí tenim obres, ahí tenim tan senzill, ahí ho tenim, aquí tot xocolatero, superfàcil. La Guardia Galiciana, superfàcil. Víctor, que ho he dit antes, superfàcil. I fa 50, 60, 70 anys que estan jugant-se. Estan al carrer, els Ximos estan al carrer, els Berbers estan al carrer, Jamalajam estan al carrer, totes estan al carrer. Són senzilles. S'han preguntat si volem arribar al cor del fester o volem fer música a veure qui sap més o a veure qui ha introduït alguna que no estava antes. Parem-se a pensar-ho millor que hi haurà dos tipus de música, potser soc massa atrevit i estic dient-ho, però hi haurà una música pel fester, per la gent que és al carrer, els que arrenquem una diana, perquè així m'ha d'entrar. I nosaltres ens agrada un tipus de música, que d'altra banda millor hi ha músiques molt sofisticades que al fester no li arriba. Jo opino així. La pregunta era l'èxit de la música, no? Sí, què penseu que... Hauríem de preguntar-se què és l'èxit. Exacte. Perquè es toca molt que guanyi un concurs i que no es toqui més, o que la disfruta una esquadra o una persona que cada volta que l'escolta plora d'emoció. El que hem dit antes, que perduren el temps. Si perduren el temps és perquè l'imaginari del fester o del músic, pense jo, perquè si no, la música de Blanquer, que estem parlant d'ells, no hauria arribat avui dia o no es tocaria tant. Sí, però hi ha música que no ha transcendit el temps i no per això és roïn, no és bona. No, ja ho sé. El que vull dir, per a mi l'èxit d'una composició és que jo estic satisfet en com està feta, jo m'he quedat content. No li agrada a ningú, però jo estic satisfet, per a mi és un èxit. Per a mi és un èxit haver entrat temps de dormir o de dedicar-me a la meva família per a fer una peça i per a mi és un èxit. Crec que planteja't un poc l'èxit cau on l'intent, no? Evidentment, a tots ens agrada que el que fem s'escolti i agradi, per supost. Però jo, per exemple, que la meva música no és molt coneguda, no considero que no és exitosa, perquè jo estic satisfet de la meva música, per tant, en aquest sentit, no és que vulgui dir que la meva música és un èxit, no, però jo estic satisfet. Per mi, el paràmetre de la popularidad, per exemple, no es significativo de éxito. Básicamente se me ha adelantado bastante Iñaki, es que podríamos hablar de muchas tipologías distintas de éxito. Arribar al cor del fester, creo que afortunadamente ningún compositor en la historia se ha planteado eso realmente, hasta ahora, realmente en el siglo XX. Beethoven no decía voy a escribir para que le guste a este y a este. Él escribía, pues recibía muchas críticas y ya está. No sé, el Celler de Can Roca es un ejemplo de éxito en gastronomía.
lo es. McDonald's. Ese ejemplo de éxito en gastronomía, pues a lo mejor no es gastronomía la palabra. Entonces, claro, ¿qué es el éxito no perdurar? Es que podemos encontrar multitud de piezas que están durmiendo en un cajón y que son absolutamente maravillosas. Es más, piezas que de repente alguien dice, oye, esto está aquí. Y de repente todo el mundo lo conoce, todo el mundo lo interpreta, todo el mundo le gusta, ¿no? Entonces, evaluar el éxito de la Coca-Cola, o intentar encontrar una fórmula de la Coca-Cola, creo que es imposible, porque cada uno de nosotros va a poner su objetivo o su tipología de éxito en un parámetro concreto. Obviamente habrá quien le gusten las cosas mucho más sencillas, habrá quien le gusten mucho más complejas, que tenga algún tipo de grado de conexión emotiva o lo que sea. Pero es de una complejidad tan grande la terminología que yo no me atrevería a dar una definición exacta de lo que puede ser o no puede ser éxito, porque seguramente me estaría contradiciendo yo mismo. Jo, per a mi, l'èxit són 3 factors. El del compositor, el del músic que el toca que li agrada i el del fester que l'escolta que li agrada. I aquests 3 factors haurien de complir una obra que tingui èxit, a mi. Entonces, si els 3 binomios estan, jo que l'he escrita estic content, jo que la toque feliç perquè m'encanta, i el fester que l'escolta i el públic que l'escolta li agrada, i si és l'èxit. Crec que sí, no hi ha més. Algun punt més? Vale. Ara anem a obrir un altre meló. Considereu que els festers demòcrates i cristians que ixen a festes tenen cultura musical festera? Molt més de lo que pensem. Molt més de lo que pensem. Sí, jo en les bandes que jo dirigisc, que jo dic, no cregueu que els festers són tontos, perquè no és així. Jo es catalogo com a malades de música. Jo conec a moltíssima gent de moltes poblacions que coneixen els autors, coneixen les últimes obres que tenen, se les col·leccionen totes, van a tots els concerts de música festera, són fans de música pop, d'un grup, de lo que siga, però de música festera, i no se'n perden una. I en conec a moltíssims, i en esta sala n'hi ha uns quants. De veres. Entonces, jo, n'hi ha de tot, ojalà tot el món tinguera aquest nivell de sensibilitat, però això en totes les vessants de la societat ho tenim, vull dir, tot el món no té un nivell cultural o un nivell de sensibilitat per apreciar certes coses, perquè jo m'he trobat a persones que les preguntes per una marxa cristiana i ja diuen el nom d'una marxa mora, per exemple, no? I després estan tota la part de persones que estic dient jo, que saben, hasta més que nosaltres, que estem a tota hora programant música festera. I de veres que, potser fa 50 anys, algun fester la podies pegar, com per exemple dir, toca'm Tarde d'Abril, i toques a meus pares i colat. Avui en dia això és impensable, impensable. Que potser deurien, a veure, que ens agradaria que n'hi haguera, però bueno, això és una feina dels directors, dels compositors i sobretot de les bandes, de programar música festera en els concerts de música festera, que això és un altre meló. Jo, per exemple, sempre que programa intento que sigui molt eclèctic tot, que no siguin totes estrenes i que n'hi hagi música de totes les èpoques, però que hi ha José Miguel Fallos, de no deixar de banda als compositors antics, però n'hi ha que donar aixida també als compositors nous. Doncs el temps ja hi ha. Sí. Bueno, es que las preguntas categóricas nos llevan siempre a veces a razonamientos simplistas, ¿no? El festero tiene cultura, pero el festero no es un ente uniforme, únicamente pensante ni nada de eso. Es como cuando decimos, esto al público le gusta. Yo siempre me pregunto, ¿el público? ¿Has hecho encuestas? ¿Te has puesto en la encuesta? ¿A ti te gusta? Sí, yo usted, sí. Ah, ¿y usted? No. Entonces luego saco una encuesta y al público le gusta. O a veces me dicen, es que esto al público no le gusta, solo te gusta a ti. Digo, yo cuando voy en conciertos del público, digo, pues tu razonamiento ya no se sostiene. Entonces, hablar de el festero como una especie de ente total que solo piensa una cosa, habrá de todo, por supuesto. Habrá festeros que tengan una sensibilidad especial, habrá festeros que busquen
esa parte emotiva, funcional de la fiesta, habrá quien le dé exactamente igual, porque lo que quiere es otra cosa, más lo festivo, lo jolgorio. Y habrá quien no, quien vive la liturgia de la música de la entrada de una manera mucho más especial y que sí que tiene un regusto especial. Entonces, claro, no podemos sacar un razonamiento simplificado, ¿no? Creo que sería realmente no valorar la dimensión que tiene el festero o no sea valorar la dimensión que tiene la música festera dentro de la fiesta. Entonces, yo tampoco aprovecharía aquí para dar un razonamiento categórico. Lo que sí que creo es que podría ser beneficioso para todos que el mundo festero se acercara también al mundo artístico y poder entablar ese diálogo a veces sosegado que no se tiene muchas veces y decir, oye, ¿y qué me aconsejas? ¿Y qué tiene esta obra que a ti te gusta tanto y a mí no? Y a lo mejor podremos llegar a un momento y después, pues acabo de descubrir que esta pieza, que no le había prestado atención, pues de repente me gusta. Entonces creo que ese acercamiento sería muy necesario, porque a fin de cuentas, los profesionales de la música son los músicos, los profesionales de la fiesta son los festeros, por supuesto, pero necesitamos ese acercamiento. Gràcies. Vale, següent pregunta. Per motius obvis, com ja sabrem, les entrades moros i entrades mores i cristianes i també les entrades de bandes solen ser els actes en els que més lluís la música festera. No obstant, la música festera també apareix en altres actes, com les processons, les dianes o les entraetes, voltetes. A banda de l'entrada de bandes i les entrades, amb quin acte es quedeu per la seva música festera? Jo personalment em quedé sempre en la diana. Soc fan de les passadones. Les entrades dicen les marxes mares i cristianes, com no, però crec que en esta zona d'ací, tant en Cocentaina com tenien, i ahí és on tornem a recuperar els mestres d'antes, en aquestes dianes. Entonces crec que és un concert a l'aire lliure que tant el públic com crec que els festers i els músics, perquè a més ho veus, aunque a les 6 hores del matí de tant en tant em costa un poc de tocar, però sí que disfrutes molt aquestes peces. Sí, evidentment, per mi també la diana és, crec que n'hi ha un binomi entre el músic i el fester, perquè realment el fester també ho disfruta. És un moment molt especial que el que és fester, pues, quan hi ha Nelly també l'entrada és espectacular, allí disfrutes, però el moment d'arrencar la diana és molt especial. I de moment ja ho repetís, que els músics, jo parlo perquè els que toquen a la nostra banda s'emocionen, els mateixos músics estan... És agradint de la diana de Cocentaina, perquè diuen que la gent està pendent de com arrenquen, què toquen, com es giren, com ho interpreten. Diu, és que així estan pendents, el públic està pendent de l'arrencat de la diana. I per mi la diana és possiblement l'acte més emotiu del dia. Gràcies. Aterrem ara a aquesta localitat, a Cocentaina, i volem llançar 2 preguntes relacionades amb aquesta localitat. Considereu que es pot parlar d'un estil contestar dins de la música festera? Jo crec que sí, així ho tenim. Començant, perquè clar, és que torno a repetir, assignar els mestres i parlar davant d'ells perquè em dona un poc d'apuro, saps? Però jo diré pel carrer del mig i no mire i dic el que sé. Per exemple, si Cocentaina, l'estil, pues mira, tenim així el Bequetero. Bequetero s'interpreta sols en Cocentaina. Més pur i més l'estil que Cocentaina no pot ser. No, que és el himne de Mataró. No, però no Bequetero. Cavalleria ministerial, sols si m'agrado. El Pintoret. És que hi ha quantitat d'obres dedicades a les figures contestants. Però ja llevat d'ells que són particulars o molt singulars, també tenim obres de Gustavo, que Gustavo Pasqual va compondre bàsicament per a la festa de Cocentaina, pels bords, pels capelleños, Pérez Vilaplana. I això de l'entrada és un concert de Pérez Vilaplana. Sents la Guàrdia Galiciana, el Pere Vers, el Magdí, Gentileza. Estem en Cocentaina, i això fa olor a Cocentaina, i això música socarra 100%. Ho convien antes que quan toquen la pell d'Alfares, o que se li fa el dia que
viceja també la seva música quan s'interpreta, saps que és d'ell. Així en Cocentaina tenim un sello personal i tenim molt grans compositors. Gràcies. Jo més que estil contestat diria que l'estil autor, perquè totes les peces s'han tocat en Montañés o en Muro o en Alcoi, dius, i és de Pepe Vilaplana, o i és de Gustavo Pascual, o toquen la Peñaflara i estàs de Paco Esteve, o estàs d'Alcaraz, o estàs de Gea. És més, crec que estil d'autor que més de Cocentaina, perquè jo no, l'estil Alcoyà que diuen, jo no veig l'estil d'Amando Blanquer. Jo veig l'estil d'Amando Blanquer, no veig l'estil d'Alcoyà. Quan toqueu vosaltres en Cocentaina o en Alcoi toqueu una peça del mestre, Cocentaina. No és un estil contestar, és un estil d'autor, crec jo. Sí, a mi, Moisés, em fa vergonya parlar de música contestant en el que estàs tu, però bueno, com a músic contestar. Jo crec que en un gènere tan localista com és la música festera no es pot parlar d'estil contestar. Crec que estic més d'acord que seria un estil d'autor, és a dir, tu saps que una música és d'una persona en concret. El que sí que tenim a Cocentaina és una gran varietat d'autors que tenen el seu propi estil, però jo no parlaria d'estil contestar. Hi ha un cert estil de Pasdoble Dianer que, clar, les festes són molt variopintes. Una diana en Castalla, per exemple, no és el mateix que una diana així, és una altra. Per tant, l'estil localista de Pasdobles Dianers sentats, elegants, bonicos, que ens agraden, és molt més gran que Cocentaina. N'hi ha molts pasdobles així, per supost, però jo no parlaria d'estil contestar com a tal. La segona pregunta és que vosaltres esteu relacionats òbviament amb aquesta localitat, a Cocentaina. Què representa per a vosaltres les festes de Cocentaina? No sé com enfocar aquesta pregunta, perquè suposa que cada una de nosaltres ens representarà una cosa, no? Jo crec que les festes de Cocentaina, com dèiem, són les que nosaltres gaudim així, igual com ell disfrutarà del Muro, i no sé, és una pregunta un poc estranya, perquè jo crec que cada una de nosaltres ho enfocarà d'una manera. No? Per mi, les festes de Cocentaina mateixes, els viatges que faig, per exemple, però me les disfrute com si me la anat a Nova York. Entonces, jo crec que cadascú ho vivim d'una manera. Tu com a fester, no? Sí, com a fester, també si vols. És que no entenc molt bé la pregunta. Sí, per a tu com a fester, què representa per a tu les festes de Cocentaina? A mi el més gran. La festa és... Bueno, jo sempre... Jo, així no volia dir-ho, no? Però jo de xicotet que a casa d'un músic, que em va portar la música Juan Antonio, perquè antes tenia que agradar la música, sempre m'agrada la música, però en el fons crec que va ser més músic perquè en el fons volia ser fester. El que passa que ma mare no em deixava i el dia que hasta que no em casava no podia ser festa. Però la veritat és que per mi les festes és per un fester. Estem parlant antes dels autors, que si una música localista, que si és localista, per mi les festes és una cosa, pues, el més gran. Molt bé. Ja. Sí. Per a mi, jo fa molts anys que no vinc a Cocentaina, jo m'he criat així i per circumstàncies de xicotet vaig anar a viure fora i després fa molt temps que no visc així. I sempre el punt de connexió en la meva infantesa amb els amics són les festes. Són les festes. En agost, i potser si un any no he pogut estar, són 2 anys. Entonces, per a mi les festes és tornar al món infantil, tornar al Palau, tornar a passar on jo m'ensenyat música. I com a anècdota, no, però una experiència nova va ser dirigir l'himne de festes així, per a mi va ser una cosa molt emotiva, perquè era retrobar-me en amics, en records, i aquest moment és molt emocionant. I la música ahí és el que transcendís a una categoria més emocional, no? Més emotiva, i per això són per a mi importants les festes de Cocentaina també. Molt bé. Les dues últimes preguntes
Quina importància tenen les xarxes socials per a compositors i les bandes avui en dia? Ja t'ho he dit antes. És el que dic antes. Avui en dia vivim en una societat on tot es maneja per les xarxes socials i pareix que si no estàs en les xarxes socials pues no fas res o no és ningú. Jo, de veres, podeu comprovar, fa almenys mes i mig que no publique res. I ja tinc l'agobio de dir, tindré que posar alguna cosa, no? Perquè pareix que no estiga dirigint ningú concert o que no estiga composant res. Però jo mateix he dit, ostres, doncs no. Ja quan ho necessite o quan perquè faig alguna estrena o per alguna cosa, estic esperant, de veres, estic esperant a tindre el programa i el cartell del concert de Cosentaina, de la Unió de Cosentaina, perquè moment serà molt especial per a mi, per a fer una publicació des de fa mes i pico, no? Però no deixa de reconèixer que vivim en una societat que és així i necessites estar ahí. I pareix que si no estàs ahí, pues, com si no fes res. Les redes socials en el futur, entonces, totes les interpretacions que es puguen fer, els concerts que es puguen fer, si es poden transmitir, si es poden penjar en això, doncs ja conèixer no sols al poble del costat, doncs ja conèixer a tota la comunitat valenciana o més enllà, i el que està fent així, la música està fent així. Perquè jo me'n recordo una anècdota, estava jo de president del Muro i per YouTube, al principi de YouTube, des de Cádiz, vas sentir la Peña Clare. I ens van tocar per telèfon perquè ens donaven la Peña Clare. Però bueno, vaig donar grandes passadobles perquè van cantar i tot va ser per culpa de les redes socials. Entonces és importantíssim donar a conèixer tot el que fem en totes les bandes, en tots els concerts, en totes les publicacions, en tot, com a culturalment per nosaltres vendre's a tot el món. Perquè jo penso que la música festera és un referent dins de l'àmbit musical. Obviamente, el poder de comunicación y transmisión que tienen las redes sociales, estamos viendo que es poderosísimo. Pero también tiene es un arma de doble filo, porque las redes sociales empiezan a acostumbrarnos a la inmediatez, al poco reposo de las cosas. A veces veo a mis hijos, ¿no? Están con el teléfono, van pasando vídeos, pues no da tiempo ni a verlo, ¿no? Esa inmediatez está haciendo que valoremos más lo rápido y lo inmediato que el contenido real de lo que te está ofreciendo. Y de hecho, esa capacidad de transmitir información a veces se ve relegada a la síntesis de la información, dejando la información real en un segundo o tercer plano. Pues las redes sociales son importantísimas para transmitir el trabajo, pero siempre y cuando no sean el sustitutivo del contenido real de lo que se transmite. Molt bé. I ja per a tancar aquesta taula redona i abans de donar pas al públic, si vol fer alguna pregunta, la pregunta que sempre fem també en les nostres entrevistes és que com preveu el futur de la música festera? Com penso que serà? Jo crec que el futur està ahí i és molt ampli i tindrà molta continuïtat. Hem de cuidar compositors, músics, tot el que tenim que cuidar que quan faig una composició que estiga bé, que ben estructurada, que el músic la pugui tocar bé, que no siga complicat, sinó que siga elaborat, però no complicat, i que el fester la pugui disfrutar. Entonces, som un binomio que tenim que estar ahí. Yo, como decía al principio, con luces y sombras. Y es que soy la contradicción en sí misma, ¿no? Por eso estoy viendo pues, que hay una capacidad de producción importante, luego se nota que hay una demanda, y eso siempre es positivo. Cuidado porque a veces esta demanda y esa inmediatez de la que hablaba antes hace que quizá perdamos la perspectiva de qué pedimos y cómo lo pedimos y a quién se lo pedimos, ¿no? Estamos viendo florecer un mogollón de compositores que no son compositores. Es decir, que, bueno, yo te sigo una melodía y tú me la apuntas. Eso no es componer. Mira, es que yo me imagino que esto es bonito y tú que sabes armonía me lo armonizas. Eso no es componer, eso es amontonar cosas. Arroz con cosas no es paella y exactamente pasa la composición. Entonces, creo que es importante también que el festero también reflexione
de hacia dónde van esas peticiones, o estamos viendo también de una manera creo que casi a veces abusiva a muchos compositores que dicen, toma, te regalo tu obra. El festero dice, pues, ¿yo qué hago con esto? Mirar a ver si esto lo podéis tocar, ¿no? Y a veces ese regalo se convierte en un regalo envenenado, ¿no? Porque a veces que solamente por el hecho de que sea un regalo, parece que no se puede decir mejor regalar una bicicleta, ¿no? Entonces, claro, empezamos a ver una cantidad ingente de obras que no están realizadas con la factura que cabría esperar, ¿no? Por otra parte, encontramos una variedad inmensa de compositores y eso sí que es muy positivo, y que cada uno pues diga lo que cree, y creo que es positivo pues que cada uno luego pues seleccione lo que más le gusta y donde cree que se siente cómodo o lo que le funciona. Eso me parece estupendo, pero quizá había que reflexionar poco a poco que si realmente, porque creo que hay una reflexión para mí muy importante al principio de todo esto, que es ¿cómo entendemos la fiesta? ¿Lo entendemos como algo lúdico? ¿Lo entendemos como algo cultural? Si lo entendemos como algo lúdico, es una cosa. Si lo entendemos como algo que trasciende más lo lúdico y que realmente se convierte en un hecho artístico o en un hecho cultural, cuando añadimos la música, creo que entonces el carácter de la música que se escribe para la fiesta debe tener un razonamiento más profundo, más allá del puro agrado o simplemente encantar. Val, deixem ara pas al públic una o dues preguntetes, no tenim molt més de temps. Si algú vol fer alguna pregunta... Que siguin fàcils, Es una alegría ver que se organiza un acte en el cual se intenta ensalzar esta gran festa que tienen los cristians y todo lo que l'envolta alrededor de la música festera de Venècia. Aleshores, a mi em sorgeix una pregunta des de fa un temps que seria els concursos de composició, que és un altre meló que hauríem d'obrir i que jo pense que últimament moltes voltes els criteris que s'utilitzen per a o veient els resultats obtinguts, els criteris pot ser que hagin quedat un poc anclats al passat en alguns aspectes, ja que hi ha propostes innovadores que es presenten als concursos de composició que moltes voltes crec que no acaben de quallar perquè els criteris de valoració no són oberts, no sé si per por a que es devalue aquesta música festera i aquesta tradició que portem tan arraigada. Aleshores, no sé què penseu al respecte, si n'hi hauria que obrir-se un poc més, perquè sé que hi ha concursos de composició en els quals es demanda que la música festera que es presente complisca uns certs paràmetres, com per exemple el de que estiga fet expressament per a poder desfilar. Aleshores, concursos de composició que han guanyat premis en marxes, com veu dir, d'Amando Blanquer, en peces, si no m'equivoco, com Paco Verdú, doncs, a dia d'avui pense que els criteris s'han quedat un poc anclats al passat en alguns aspectes i crec que es podrien millorar, però no sé què pensarà cadascú al respecte. Gràcies. Es el arranco yo. Estaría bien que habláramos todos también. Yo creo que es una gran reflexión y es un gran melón también. Yo en ese caso, ahí sí que me muestro un poco tajante y un poco contundente. Si es un concurso de composición, lo que se tiene que valorar es la composición, es decir, es el contenido artístico. Es una opinión muy personal mía que obviamente no tiene por qué decidir. De lo contrario, entramos en concursos de popularidad. Entonces, si el objetivo de un concurso de composición es enriquecer artísticamente la fiesta, creo que lo que se tiene que valorar es el contenido artístico. Más allá de las dificultades que plantee, más allá de la aceptación o la recepción que pueda tener. Si las bases contemplan, dentro de las bases, que esa pieza tiene que ser, pues, no se tiene que contener algún tipo de característica, pues se puede valorar. Pero sí que es verdad que aún a veces se encuentra con ciertas cláusulas o ciertas normas en las que, pues, por ejemplo, imagino, o sea, como una situación ficticia o igual no tanto. Este paso doble tiene que
tener un contenido fallero. Dices, pues a ver cómo definimos eso. O sea, yo me siento incapaz de poder valorar ese sentido. Claro que los hay, ahí está el problema. Entonces, creo que en este caso, si lo que pretendemos es un concurso de popularidad, se puede hacer de otra forma. Es decir, vamos a hacer un concurso donde el premio lo otorgue únicamente el público, y la pieza que más le gusta al público, o a la sociedad de festeros o a quien sea, esa es la pieza que gana ese concurso. Me parece bien. Pero si lo que valoramos realmente en un concurso de composición es la composición, porque si no creo que no es un concurso de composición, yo creo que debe primar por encima de todo el contenido artístico del concurso. Y luego también creo que depende del criterio del jurado, una misma composición puede resultar premiada y no por eso tiene que ser... Claro, depende del criterio de una misma pieza puede quedar, no pasar a la final en un concurso y ganar otro. Te digo por experiencia. Yo ahora tengo una racha buena, pero tengo más malas que esta buena. Esto es así, hay que seguir dando y está. Y luego lo que comentabas también de lo que sea desfilable, ¿qué es desfilable? Que el pie derecho quepa en las mismas corcheas que en el izquierdo. Eso es desfilable ya, ¿no? Pero entra en factoría muchas cosas que se nos escapan, ¿no? Habría que definir bien qué es lo que se pide, pero yo tampoco estoy de acuerdo con José Miguel que si es un concurso de composición se tiene que valorar la composición, más allá de la funcionalidad que tenga después. Donat, tens alguna pregunta més? Sí. Hola, Espa. Voldria plantejar una pregunta que ara en estos últims anys s'està veient molt, sobretot el tema de la interdisciplinaritat dins de lo que és la música festera. Estem veient sobretot moltes obres que estan pensades, ja va des de fa molt de temps per a ballets, moltes obres que inclouen elements extramusicals fora de la banda, com per exemple pot ser la inclusió del cor, la inclusió òbviament dels instruments tradicionals valencians. Entonces la meva pregunta és, hasta quin punt pot arribar la música festera dins de les seues limitacions, tant puguen ser artístiques, funcionals, tot el que es puga donar, hasta quin punt arriba la interdisciplinaritat, hasta quin punt podem arribar? Però Marc, és que no entenc hasta quin punt què vol dir. Vull dir, es fan marxes en cor i marxes en dolçaines des de fa molts anys, vull dir. Però que no entenc, què vols dir? Jo inclús tinc una marxa en xaraparta, però bueno, això va funcionar el que va funcionar. És el que parlem, proves, prova-error, a lo millor, no ho sé, no està ben fet. En aquell moment penses que potser funciona, després et dones compte que no funciona. Per exemple, no? Però moltíssimes, vull dir, el tema que has parlat tu de les dolçaines i el cor està funcionant perfectament. Més que res em referís no sols al tema d'incloure instruments, sinó, per exemple, extramusicals realment que no és algo musical. Per exemple, el tema del ballet, òbviament, perquè és el més extès que n'hi ha. Però, per exemple, inclusió d'electrònica, inclusió de vídeo, inclusió de mitjans externs... El primer que va posar un sit en una altra del va ser de Gea. Sí, òbviament. I així sou molts que vau viure d'aquesta experiència. No sé, és el mateix que deia de Xaraparta. En aquell entonces va funcionar el sintetitzador en l'entrada del coll. Pues jo no estava, jo era un xiquet, no ho sé. Però si no s'ha tornat a fer, pues segurament és perquè no funcionaria molt. No? Pense jo, no ho sé. Bueno, jo crec que n'hi ha que ser un poc cauto. Jo, de veres que moltes vegades, per exemple, la marxa aquesta de Xaraparta va ser per als bascos del coll i es van empenyar, i hòstia, no va funcionar, funcionarà visualment. Visualment va funcionar moltíssim. Per què? Perquè van vindre uns xarapartaris del País Basc i feien una rítmica i la gent veia el xaraparta allí darrere l'esquadra i visualment era molt bonic, però musicalment va passar el que jo pensava, que no aportava més bé, restava. Jo penso que
música tradicional de los cristians, les marxes cordes, les marxes cristianes, en si ja funcionen elles. Si tu vols posar-li tots els floritures que tu vulguis, pensa que desvirtues massa la música. Jo ho veig així. La música electrònica està molt bé, els cors estan molt bé, el Saine està molt bé, però la música de els cristians, Amado Blanquer no va comprendre per dolçaina, crec, i sin embargo era per dolçaina. O hi ha gent que no tenia la dolçaina i eren per dolçaines. Hi ha gent que no tenia Superman, va així desfilant en el cor. La van acoplar, va així desfilant. Estava bé, estava mal. A mi personalment no m'agrada, però bueno. Entonces, jo crec que no es deu de desvirtuar molt el que és la composició en si dels marxes molt cristians. Això podria ser una altra cosa, però marxa molt cristiana, millor no. Bueno, yo creo que realmente la limitación, o sea, siempre ha habido como un intento de cruzar o de trabajar desde un punto de vista interdisciplinar, sobre todo disciplinas que tienen algún punto de afinidad artística, ¿no? En este caso, por ejemplo, la danza con la música tiene una afinidad muy obvia. Yo creo que el límite está en si funciona o no funciona, ¿vale? Es decir, por ejemplo, el tema de los coros, ¿no? El tema de los coros, yo ahí tengo mis dudas también. Porque para equilibrar una banda de 100 músicos necesitas 200 cantantes, no lo digo yo, están los manuales de orquestación para eso. Y aunque pongamos micrófonos y amplifiquemos, no llegará a ser realmente esa tipología sonora que uno busca con el coro. Ahora, si lo que quieres es una voz amplificada, puede funcionar o no. Si lo que necesitas es algún tipo de instrumento electrónico, puede ser un sintetizador o hasta que cualquier instrumento puede ser posible en día, siempre y cuando esté integrado en el discurso sonoro, creo que puede funcionar. Hasta el punto donde ya empezamos a desvirtuar ya el componente o empecemos a transmutar lo que podría ser una marcha mora en otra cosa, entonces ahí quizás es donde podrían empezar las restricciones o las líneas rojas. Yo de todas formas siempre valoro especialmente el contenido musical, ¿no? Pues quizás por deformación profesional, pero a mí me interesa especialmente la música, el sonido dentro del sonido. Demás componentes estéticos pueden ser interesantes si están bien integrados, si no, a lo mejor pueden hacer que se desvirtuen los entiendes. Molt bé. Doncs ja després d'aquest magnífic i interessant debat, donem per concluïda aquesta taula redona. Agraïm novament la participació dels nostres convidats i de l'Ajuntament de Cocentaina per fer-ho possible i per això anem a donar un reconeixement simbòlic als membres d'aquesta taula. Esperem que hàgeu gaudit d'aquest espai per a parlar de música festera i nosaltres des d'Ecos de Festa seguirem donant valor, divulgant i promocionant la música festera. Moltes gràcies. Si t'ha agradat, dona-li m'agrada i subscriviste. I no oblides seguir-nos en @ecosdefesta, tant en TikTok com en Instagram.